Sí, hi ha un poble en la província de València que viu les seues festes amb intensitat i això és Canet d'en Berenguer. Este cap de setmana tanca les seues festes en honor a Sant Pere i nosaltres hem volgut vindre a aquesta localitat de la comarca del Camp de Morvedre per a veure com els seus veïns i les seues veïnes viuen les festes amb tradició, cultura i passió. El primer cap de setmana de juliol va ser l'últim d'aquestes celebracions i l'Ajuntament va tirar la resta per a culminar-les. Una animada revetla i un festival de paelles van fer les delícies d'un municipi lliurat a la diversió, donant així el tret d'eixida a la temporada alta estiuenca. Bueno, pues estem ja en l'Equador de les festes i hem acabat tot el tema d'actes religiosos, de bous al carrer, i ara ja passem a la part més festiva. Esta nit tindrem una verbena, també tindrem un poquet de fotocol, un poquet de cachondeo, i la gent, com veieu, pues, sopant en el carrer, i com és costum en el Mediterrani, pues, tot el món, quan arriba l'estiu, arriba Sant Joan, arriba Sant Pere, la gent al carrer. Sempre s'intenta ficar alguna coseta nova, com per exemple el parc infantil aquàtic era mesclat de majors i de més xicotets, però bueno, sempre mantenint un esquema tradicional, que a la gent és el que li agrada, no? I mantenint algunes coses, com parlava antes, que són les verbenes, els bous al carrer, els altres de religió, que no se poden canviar, que se deuen de mantindre. Unes festes molt participatives, molta afluència de gent, tant de la nostra població com del nucli de la platja i també de comarca i de pobles de la rodalia. Molt bona participació. Jo penso que se combina bé i, a més, o sigui, el que li agrada el bou va al bou, el que li agrada la platja va a la platja, el que li agrada el ball va al ball, o sigui, tenim un poc de tot. Esta vespre, per exemple, n'hi ha partida de truc, n'hi ha missa, n'hi ha bous al carrer, o sigui, n'hi ha ahí un fum de gent menjant-se per el poble, cada un fent una activitat totalment diferent, però bueno, tenim molta diversitat de gent i molta diversitat d'actes on tot el món pot participar d'una manera o d'altra. A posta, a veure-ho. Són de si de Canet? No són de Canet. D'on són? Són de Museros. De Museros, si han vingut des de Museros. Estem a la platja, en l'apartament de la filla. Ballaríem, per què no? Sí. Més que jovens. Esperant que comenci l'orquestra, la música. Sí, sí, sí. Sí? Sí. Disposada a ballar? Sí, molt. Tota la nit. Lo que li tiren, a més. Sí, a dar-lo todo. Jo a la xica la veig llançar, però i els homes? Però si n'hi ha més homes que dones. Els homes llançats o no? Els homes, jo crec que ell més que jo. Heu incitat a sopar al carrer, que també és un costum de Canet en este cap de setmana. A us ho va bé? Se ho vau passar bé? Sí, anem bé, va bé la cosa. Ai, quin susto, quin susto, que no s'esperava que li anava a preguntar si va a ballar-me vostè. Jo com una loca, nene, jo ho dono tot. Sí, senyora. Jo sempre ho dono tot. I si balla lo que li donen, lo que li donen. No, el rock i ser dur jo ja no tinc edat, eh? No? Segur? No. Entonces, què preferís ballar? Jo tot el que me toquen, menys el rock. Menys el rock. El rock de desmelenats. El que sí que li pongui agarrat, sí. Sí, sí. Bueno, han eixit a sopar al carrer, que també és un costum molt de Canet en este cap de setmana. En sopa bé? Molt bé, molt bé. Sí? Així sempre se sopa bé. I en bona companyia, què més vols? Vostè també va a ballar com la seua... Home, sí. O sigui, que eres... Vale, mira. Som balladors. Balladors tots, perquè les dones jo les veig molt llançades, però els homes... Jo els homes jo no sé si són tan llançats. Exactament igual o más. O más? Lo que ella no baile lo bailamos nosotros. No me va a faltar. Prefiere un baile agarrado o un baile separado? Hombre... Corre l'aire, eh? Agarrado. ¿Son así de Canet? No. ¿No? ¿De un son? Estivella. ¿De Estivella?
¿Y qué han vingut? ¿A ver un poco el ambiente? ¿Estaban en la playa? Teniendo una orquesta en marcha, no le apetece bailar, prefiere más estar sentado. Ahora en este momento sí. En estos momentos sí. Luego más adelante no lo sé. ¿Se arrancará entonces a bailar? Sí, claro, claro. Sí. Sí. ¿Es de Canet usted? No. ¿No es de Canet? ¿Dónde? No. Villar del Arzobispo. De Villar del Arzobispo. ¿Y ha venido expresamente a las fiestas de Canet o...? No, tengo un apartamento aquí. Ah, ¿y conoce las fiestas entonces, las de Canet? Sí. Más o menos. Más o menos. ¿Qué le parece que la gente salga mucho a cenar a la calle, que se celebren este tipo de actos, mañana fiesta de paella? Es lo mejor que hay. Que la gente se mueva, por lo menos que se mueva la economía. Bueno, ens trobem amb el tècnic de festes de Canet d'en Berenguer, amb Vicent. Vicent, últim cap de setmana de festes com a tècnic. Com han anat? Estàs content? Sí, en principi sí, perquè així tot molt bé. No ha passat ningú percans ni en el bou, ni en l'orquestra, ni en pirotècnia, ni res. I en principi tot bé, content. La veritat és que sí. Quines són les activitats que soleu organitzar des de la regidoria de festes de Canet? Pues, des d'activitats culturals, en exposicions de fotografia, activitats de pirotècnia, de folklore, misses, gastronomia, orquestes per al ball, taurines, en fi, per a tots els públics, infantils també, per a tots els públics. Vicent, quina ha sigut la novetat de les festes d'enguany? Perquè ens comentava l'alcalde, Leandro, que tots els anys soleu incloure algun tipus de novetat, de sorpresa, no? Bueno, a veure, el més novedós, el protocol de l'orquestra, les rondes de Sant Pere que han fet també, que es tracta d'anar per diferents bars i cafeteries cantant jotes i xarangues i demés, involucrant a la gent del poble perquè es divertisca un poc més i s'involucre en l'organització de les festes. Al dia següent, per a recuperar-se, els habitants de Canet es van reunir en el mateix lloc per a cuinar el plat valencià per excel·lència, la paella. Cuinades a llenya i respectant la recepta original, els mestres paellers es van posar a la feina per a preparar esta recepta, el secret de la qual van assegurar que estava en el bon sofregit per a donar-li sumptuositat i sabor a l'arròs. Un dels actes que més tradició té a les festes de Canet d'en Berenguer és este festival de paelles. Nosaltres hem vingut ací avui per a que ens ensenyin a cuinar la verdadera paella valenciana a esta localitat de la comarca del Camp de Morvedre. Bueno, veig que ací aneu molt adelantats en la paella, no? Hombre, hay que darse prisa que luego, si no, se nos hace tarde. La paella necesita su tiempo. El secreto para hacer una buena paella valenciana aquí en Canet, ¿cuál es? La turia. Y aparte, otro ingrediente que le puedes echar a la paella. Paciencia. ¿Paciencia? Paciencia. Pero aquí veo que sois muchos para hacer la paella, pero realmente quien mete la mano es uno solo. Sí, pero organizo yo. Ah, vale, entonces... Y eso también es importante, ¿no? Para que te salga buena. Lo más importante. ¿Para cuántos es la paella? ¿Cuántos somos? ¿22? 22. ¿Y de aquí comerán los 22? Eso espero. Sí. Oye, ¿sois de aquí de Canet? Sí. Sí. ¿Habéis vivido más actos, más días de fiesta en estos últimos días? La verdad es que no mucho, pero sí. Algún día toro y tal, sí. ¿Y el Día de las Paellas os gusta? ¿Venís todos los años? La verdad es que llevamos 2 años. 2 años solamente. Viniendo, sí. ¿Y qué os parece todo esto? Pues de puta madre, ¿no? Sí. Oye, ¿sirven estos días de fiesta para olvidaros un poco de la rutina, de los problemas y vivir días en compañía de la familia, de los amigos? Pues es que es para eso. ¿Sí? Es para eso. Va a estar el libre, los chiquillos juegan, te comen la paella, te toman la cerveza. Es para eso. ¿La paella saldrá buena entonces? Ya veremos, yo creo que sí. ¿Sí? Sí, sí. Venga, pues seguro. Que aproveche. Gracias. Gracias. Venga, hasta luego. No nos perdemos una, ¿eh? Ayer por la noche en la verbena, en la fiesta, en la orquesta y ahora cocinando paella. Claro, bueno, más bien acompañando. Acompañando. Sí, sí, sí. Y aprendiendo. Aprendiendo. ¿Que todavía no sabemos cocinar paella? No me atrevo. Mira, tengo una suegra que las cocina perfecto. ¿Para qué la cocino yo? Claro, si tenemos ya la cocinera. Claro, y yo una suegra... Yo no voy a competir con una suegra valenciana. Entonces...
¿Le gusta la mexicana el plato valenciano por antonomasia, el plato más famoso de Valencia? Por supuesto. Además fue un descubrimiento, ¿eh? Porque en México somos muy afectos a hacer mezcladillos. Mezcladillos de todo, de todo lo que quieras, y además le ponemos chile, ¿no? A todo. A todo. Si no, no nos sabe bien. Así como aquí le ponen pimiento, sí, nosotros le ponemos chile. Ajá. Y entonces, claro, lo que nosotros conocemos como paella no tiene nada que ver con eso. Allí es arroz con cosas. Con cosas, pero no te imaginas. O sea, puede tener desde una salchicha, un trozo de cerdo y un mejillón. Uh-huh. O sea, todo mezclado en el mismo. Veo que la paella además es bastante grande, ¿para sí. cuántas personas más o menos? Pues me parece que son como 16 o 18, ¿eh? 16 o 18 personas. Yo creo que esta paella es para más, ¿eh? Sinceramente, aquí pueden repetir. Pues creo, entonces, creo que pueden repetir, entonces, ¿eh? Entonces no tengo idea. A mí me dijeron, vamos, somos como 16. Yo hice el postre para 16, pero creo que me quedé corta. ¿Nos fiamos entonces del cocinero? Absolutamente. Yo creo que es el paellero mejor que yo conozco. ¿Sí? Le gana a mi suegra. Ens trobem amb l'alcalde de Canet de Berenguer. Alcalde, últim dia de festa, no? I avui ja tanquem, començar en Sant Juan i ara pues, en Sant Pere va ser el dijous i ja completar el cap de setmana, que és quan la gent, sobretot que viu fora, és quan pot apropar-se al poble. Té molta tradició, és molt popular este festival de paelles, esta festa de paelles? Pues sí, és una cosa que començà ja fa entre 20 o 30 anys i ha anat agarrant més força i, bueno, inclús, com comentava ara, gent que viu fora del poble, gent que ha vingut recentment a viure, cada vegada més, munta la seva quadrilla, munta la seva penya i venen a la plaça a buscar el seu roglet i a fer la seva paella. Participa també l'alcalde en este festival, s'arromanga per a fer paella. Bueno, jo sóc més de la logística, perquè jo en la meva quadrilla, exacte, jo crec que el que va duent les coses, el que s'encarrega de la logística, tota la vida ho han fet, des que érem xiquets, i ara pues, n'hi ha que continuar-ho. Estem amb la regidora de festes de l'Ajuntament de Canet. Últim dia ja de festes, festa de les paelles, és un dels actes més tradicionals, podríem dir. Sí, la veritat és que el fer la paella en els amics, família, és una tradició que tenim al nostre poble, que a la gent li agrada molt participar i la veritat que se passa molt bé. L'Ajuntament també dona la llenya, l'oli, l'arròs i un poc de beguda i bueno, fa que la participació siga més gran. I si hi ha col·laboració per part de l'Ajuntament o el facilitar certs elements per a poder fer la paella per part de l'Ajuntament és una manera de facilitar que la gent participi en este festival de paelles? Sí, jo crec que tot això fomenta, motiva i bueno, sempre n'hi ha que estar en la gent, col·laborar al màxim en tot el món, facilitar les coses, o sigui que sí, la veritat és que sí. Regidora, és un dels actes amb més participació popular hi ha de les festes? Bueno, jo penso que després de lo que són els bous al carrer que du al poble molta gent i que participa molta gent del poble, també de la comarca i gent de fora que ve, els balls també són importants, però la paella crea un altre ambient diferent, més distendit, la gent... Germanor, no? Sí, sí, així és. Segre de la bona paella, si en Canet quin és? Tindre fam. Tindre fam? Claro. Però i el sofregit no té res que veure o la carn? Home, claro, tot el seu truco. Quant de temps porten fent paelles? Pues 30 anys. 30 anys. I alguna així roïn? Alguna. Les primeres sempre roïn. Ah, però ara ja les últimes no, no? Les últimes està tot controlat, ja. Sempre fas tu les paelles? Sempre. Sempre? Sempre que puc, claro. Se fien, entonces, no? Sí que se fien, sí. Eres d'ací de Canet, no? M'imagine. Sí. Sí? Has gaudit molt de les festes enguany? Molt, moltíssim. A mi de la paella el que més m'agrada és menjar-me-la. Jo no sé cuinar paelles, però si algo he après així en este festival de paelles de Canet de Berenguer és que el secret de la bona paella de este plat per excel·lència de la Comunitat Valenciana està en el sofregit, que hi ha que fer-lo bé per a que la paella isca gustosa. Així és que, amb este secret, nosaltres despedim este programa des d'esta localitat de la comarca del Camp de Morvedre, Canet de Berenguer.